Gràcies, Juli. Ara anem a passar al descobriment de la placa commemorativa de l'acte. Ara. Antònia Vila, per favor. Antònia, Noelia. Noelia. He pensat que el descobriment d'esta placa històrica que fa referència a moltes generacions, a moltes persones que han passat el valencianisme, volia ser descoberta per la història i el treball d'Antònia Vila, que s'ha deixat la vida defensant la llengua valenciana i la part valenciana. I les noves generacions com Noelia, que forma part membre de València Universitària, que és el futur, este futur pel que estem assignats. Així que anem a passar a descobrir la placa entre els dos, per favor. Jo que talla a Ricard volia posar un poc de sucre per aquesta senyora quan està per la placa li posem una guaita a cagar-la. Els abuelos, els pares, els traus, tots cantaven el salvaje. I per això un poc de sucre a l'acte. Volia contar que el meu amic Manolo Marsal, el guitarra de Castellà, que estarà feliç, que se diu que fa que sí, a vos informar una guaita descobrir-la. Prepares, mentre descobrim això, prepares l'albaeta. Estan per ells? Sí, sí. Lo que fica la placa, avui commemorem en este Saló de Senyeres del Real Monasteri de Santa Maria del Puig el 30 aniversari de l'acte de firma celebrat el 7 de març de 1981 per part de totes les entitats i personalitats valencianistes del document d'adhesió i fidelitat a la normativa documentada científicament en la història i tradició lingüística valenciana redactada en 1979 per la secció de Llengua i Literatura de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana RAC i que passaren a denominar normes del PUS. Representem avui aquest esperit de compromís que va supondre la unitat de tot el valencianisme en record de tots aquells absents que lluitaren per defendre-les fins a la seva mort. En el Puig, Reina de València, a 6 de març de 2011. Esteu preparats? Una maleta? Estem preparats perquè el valencià se pot fer rebot. Això és pensat de fer. Estic confiant en els meus amics que fan una maleta que és pensat, no duguem d'otzany, no duguem tabal, però algo trauran del sucre que tenim en la llengua nostra valenciana tan dolça. Visca la llengua valenciana! Doncs anem a fer un albar, com han dit, però anem a fer un albar històrica. Un albar que allà per els anys 75-80, etcètera, en l'Angolen, en un festival internacional que ja que de folclore, es feia el vers de Provis. No hi ha d'oblidar que València és la capital del vers d'improvis d'esta península, encara que ningú ho sap encara, algun dia ho diré. Pues en aquell vers que anem a cantar, mon pare, Manol Marsal, el xiquet de Mislata, saludé el primer premi
junt a tots els països europeus que participaven. Podem una cosa. Vamos a verlo, Un mestre a mi m'ensenyà que en França es parla el francès, que en França es parla el francès.